Bien, puede volar. Soy tía doña Cristina de Borbón. Nada que decir, gracias, señorías. Bien, gracias. Puede volver a su sitio. Declaro concluso el presente juicio oral y visto para sentencia. Pueden desalojar la sala. Bon dia, ho acabeu d'escoltar. El judici del cas Nóos ha quedat vist per a sentència avui a la una del migdia. La defensa de la infanta Cristina demana al tribunal que absolgui la germana del rei perquè ningú tingui dubtes de la seva innocència. Cap acusat ha fet ús del seu dret a la darrera paraula. Entre el públic hi havia el dissenyador Lorenzo Caprile, amic personal de la infanta. I en la recta final de la campanya electoral, Mariano Rajoy torna a Mallorca. El candidat del Partit Popular ha clausurat avui migdia un acte públic del partit a Solla, juntament amb la cap de llista de les Balears, Teresa Palmer. Rajoy arriba en plena polèmica per les gravacions del ministre de l'Interior. Nova operació antidroga a Mallorca. S'han fet escorcolls de tallers mecànics i pisos de Palma, Manacor i Sant Llorenç de manera pràcticament simultània. I al Mancú, dues persones detingudes. Un autobús escala foc a l'entrada de Valldemossa. El conductor i els passatgers pogueren sortir-ne a temps, però el vehicle ha quedat totalment calcinat. És la segona vegada que s'incendia un autobús en poc més d'una setmana a Mallorca. Milers de mallorquins viatgen a Menorca per viure les festes de Sant Joan. Les companyies marítimes han reforçat els trajectes entre les dues illes per poder cobrir tota la demanda. Tot d'una, serem en directe també a Ciutat Vella. L'estiu serà una mica més càlid i més sec de l'habitual a les illes, segons les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia. I els més petits de la casa, ja ho veus, celebren l'inici de les vacances. Avui han acabat les classes i han de tornar a l'escola fins dia 12 de setembre. I en els esports, bon dia, la selecció espanyola s'ha complicat el seu futur a l'Eurocopa. La derrota davant Croàcia per 2-1 fa que els homes de Vicente del Bosque acabin segons de grup i hagin d'enfrontar-se a Itàlia als vuitens de final. Sergio Ramos va fallar un penal amb 1-1 al marcador. Ara Alemanya i França també viatgen per la part del quadre de la selecció espanyola. I qui ja és a la final de la Copa Amèrica és l'Argentina de Leo Messi, que avui ha guanyat 4-0 als Estats Units. Escoltarem Lluís Sastre, un dels destacats enguany a la segona divisió. El Vini Salamet tornarà a jugar primera després d'haver ascendit amb el Leganés. No renuncia a defensar la camiseta del Mallorca del futur. I el Palma Futsal presenta Eloy Rojas, el seu primer fitxatge d'enguany. L'ACB pot tenir avui campió si el Real Madrid guanya el quart partit de la final contra el Barça.